Bona nit. Avui, com ahir, ens fixarem en els 3 anys del primer confinament, però ho farem amb els peus posats al present, perquè alguns dels malalts de Covid-19 encara arrosseguen la malaltia per l'anomenat fenomen de la Covid persistent. Connectarem en directe més endavant en aquest InfoVallès amb Caldes de Montbui, on hi han fet un important estudi al respecte. Amb aquest titular comencem, però en tenim més. Aquest matí s'ha posat la primera pedra de l'edifici que es convertirà en residència per la gent gran de les Franqueses del Vallès. Un projecte ambiciós, fruit de la col·laboració público-privada, que preveu 110 places de residència i 25 de centre de dia. A la Garriga, a DIF, començarà l'últim cap de setmana de març una de les obres més importants relacionades amb la supressió dels passos a nivell de l'R3. Serà la construcció del pas soterrat per vianants. Unes obres que comportaran talls a la via entre el 24 i el 26 de març, quan es treballarà durant les 24 hores. L'Ajuntament ha informat als veïns de les afectacions en una trobada aquest dimarts. I després d'haver celebrat les darreres edicions en pandèmia, la Fira Guia torna a la presencialitat a la Fira de Roca Umbert de Granollers. Aquest any la Fira presenta un nou model, més centrat en la visualització de les ocupacions. De moment ja s'hi han inscrit més de 1.500 persones. En esports, Granollers ha viscut la seva Festa de l'Esport 2023. Més d'un centenar llarg de persones s'han donat cita a la Sala Tarafa de Granollers per reconèixer els mèrits esportius, d'esportistes i entitats de la ciutat durant l'any 2022. La Festa de l'Esport ha premiat a Valèria Parra i Jofre Comell en la categoria promesa i a Nicole Wiggins i Carles Homs en la categoria sènior. El premi a l'esportivitat Joan Creus ha anat a mans de la mitja marató. Avui és dimecres 15 de març. Comença l'InfoVallès. Aquest matí s'ha posat la primera pedra de l'edifici que es convertirà en residència per gent gran a les Franqueses del Vallès. Un projecte ambiciós, fruit de la col·laboració público-privada, que preveu 110 places de residència i 25 de centre de dia. La futura residència per gent gran i centre de dia de les Franqueses serà una realitat l'any 2025. Ho ha avançat l'alcalde Francesc Colomer aquest dimecres durant la col·locació de la primera pedra d'aquest edifici que estarà ubicat en aquest solar del carrer del Terme de Bellavista. Comptarà amb 110 places de residència públiques i privades i 25 places de centre de dia. Jo crec que la situació és absolutament privilegiada. Cap a un costat tenim Bellavista i tenim les vistes de Corró d'Avall i recordem que hi ha molts avis que no es poden moure, que és això el que veuran, i per l'altre costat tenim l'Hospital de Granollers, que és el nostre hospital de referència, que el tindrem a 2-3 minuts per si passa alguna cosa. El projecte valorat en 8 milions d'euros és una col·laboració público-privada. La residència serà municipal, mentre que qui la construirà i posteriorment gestionarà serà l'empresa Lunada Serveis. Precisament durant l'acte, la seva directora general ha destacat que l'equipament vol anar més enllà i, a banda de ser una residència i centre de dia, oferir serveis d'àpats, cures i acompanyament a domicili. Nosaltres, la gent ens ha d'entrar, ens ha de dir o ens ha de trucar, ens ha de dir que tenen una necessitat i nosaltres hem de tindre la flexibilitat i l'agilitat per donar aquests serveis on siguen, a la residència, en un centre de dia i a casa, amb diferents serveis, però on sigui. Però al final el que importa és on volen viure les persones. I nosaltres crec que estem en aquesta flexibilitat i tenim la capacitat per poder-ho fer. Pel que fa a l'accessibilitat, l'alcalde Colomer ha avançat que està mantenint converses amb l'alcaldessa de Granollers, Alba Barnusell, per poder crear en aquest punt una sortida cap a l'hospital i la carretera de Cardedeu. També està prevista la instal·lació d'un ascensor que connecti el nou equipament amb la plaça Catalunya.
Precisament avui mateix el grup d'Imagina Esquerra en Comú de les Franqueses ha criticat el que considera oportunisme per part de l'equip de govern per la posada d'aquesta primera pedra de la residència. Afirmen que encara no hi ha ni el projecte i, per tant, encara no es pot començar a construir. Imagina Esquerra en Comú també ha recordat que considera un error ubicar un servei per gent gran en una parcel·la de fort pendent, de difícil accés i amb un cost de construcció més elevat del que es correspondria per la complexitat de moviments de terres i murs de contenció, que inevitablement s'hi generaran. Almenys així ho han expressat en un comunicat. Ho hem dit en el primer titular d'aquest Info Vallès. Avui és el Dia Internacional de la Covid persistent i per això volem connectar en directe amb Caldes de Montbui, amb el Termes Victòria. I és que a la Vila Termal hi tenim a la Gemma Permanyer i és en aquest municipi on s'hi ha fet un important estudi, Gemma, sobre aquesta malaltia de la Covid persistent. Doncs sí, aquest municipi, l'Ajuntament de Caldes de Montbui, va impulsar aquest estudi pioner sobre els efectes de les aigües termals, com aquestes que tenim aquí darrere, en pacients amb Covid persistent. Un estudi que es va desenvolupar al llarg de l'any passat amb diverses persones que pateixen aquesta malaltia. Es comparaven els resultats d'aquestes persones amb els resultats d'un grup pilot que no s'estava sotmetent a aquest tractament per, a partir d'aquí, veure quins efectes tenia l'aigua termal. Què va dir aquest estudi? Doncs, evidentment, el que se sabia de tota la vida, que és que les aigües termals sí que tenen efectes positius amb certs símptomes d'algunes malalties. En aquest cas es va confirmar això amb la Covid persistent. En aquest estudi hi van participar, com dèiem, persones, la majoria dones que tenen aquesta malaltia, persones que fa 3 anys la seva vida va canviar del tot i no sabien que en agafar aquesta malaltia la seva vida canviaria d'aquesta manera tan radical i de manera, com qui diu, permanent. Durant l'estudi van notar que estaven millor. Què ha passat? Doncs que s'ha acabat aquest estudi i no hi ha tractaments gratuïts amb aigües termals per a elles. Per això ens feien aquestes reivindicacions. Pacients amb Covid persistent demanen que les administracions destinin recursos als tractaments que els ajuden a mitigar els símptomes de la malaltia. La recerca de l'Institut Hospital del Mar d'Investigacions Mèdiques sobre els efectes de la balneoteràpia en els pacients amb Covid persistent, que ha impulsat l'Ajuntament de Caldes i s'han conegut els resultats recentment, conclou que els tractaments amb aigua termal milloren alguns dels símptomes de la Covid persistent. Les pacients que van participar en l'estudi pilot i que han notat aquestes millores, si volen seguir amb aquest tractament, se l'han de pagar de la seva butxaca. Que no ens atenen a tots per igual i es necessita una atenció pública per tothom. No tothom pot tenir una mútua, no tothom pot permetre pagar-se un tractament. Hi ha diferents tractaments com fisio o rehabilitació. Nosaltres necessitem molt una rehabilitació neurocognitiva i una rehabilitació física. La recerca recull que el tractament termal no millora les afectacions cognitives, però sí que és beneficiós per altres aspectes. Coses que sí que han millorat molt. El que més ha millorat és la fatiga i el dolor. Diguem que aquí ha sigut un canvi espectacular en què els pacients que han fet balneoteràpia tenen menys dolor i tenen menys fatiga, comparat amb el grup control. Sempre comparat amb el nostre grup control. Una altra cosa que ha millorant bastant és el que se'n diem el rol emocional i el que ha sortit també molt significatiu és la funció social. L'estudi ja està tancat i s'ha redactat l'article i registrat com a assaig clínic perquè es pugui publicar en alguna revista científica. En el camp científic, la publicació suposa una anàlisi i una validació externa. Per a l'Ajuntament de Caldes pot ser una eina per impulsar el finançament públic d'aquest tipus de tractaments. I això que pot semblar tan innovador, a França fa molts anys que funciona. A França hi ha grans països europeus, com fins i tot Portugal, o Alemanya, o Itàlia. Per tant, no estem d'alguna manera inventant res. Estem demanant al sistema de salut públic que aquelles persones que evidentment no s'ho poden pagar o que d'una manera universal puguin tenir en compte el termalisme, no com una teràpia alternativa, sinó com una eina mineromedicinal que, evidentment, doncs, pot ser bona. Hi ha persones que ens han vingut realment molt malament i aquesta gent potser sí que la Generalitat o l'Estat o qui sigui hauria de pagar una teràpia.
una fisioteràpia, diguem-ho així, rehabilitadora en aquesta gent que està tan malament. Perquè realment, o sigui, ha funcionat. La recerca també constata que al cap d'un temps de deixar els tractaments termals es manté una millora de la funció física, però sí que hi ha una regressió amb l'ansietat i el rol social i emocional. Per això hi ha pacients que han seguit amb aquesta teràpia. Això, vèiem que aquest estudi, un cop publicat en una revista científica, encara té molt camp per recórrer, sobretot en l'àmbit administratiu, en demanar a l'Estat i al govern català doncs, que hi hagi ajudes per poder fer aquests tractaments, però el que ens comentava la doctora Natàlia García Giral de l'Institut Hospital del Mar d'Investigacions Mèdiques és que també hi ha camp per recórrer continuant investigant amb altres tractaments per a aquesta malaltia, com tot amb la recerca, doncs, també fa falta diners, fa falta inversió per mirar si es pot seguir investigant amb altres símptomes o amb altres valors que aquest estudi no ha contemplat. Amb qui som ara? Aquí, al Termes Victòria, davant d'aquesta piscina on s'estan fent tots aquests tractaments per a pacients termals, és amb el director d'aquest grup, del grup Victòria, amb en Joan Angli. Joan, benvingut i gràcies per atendre'ns aquí mateix a l'Info Vallès en directe. Gràcies a vosaltres per ser aquí. Ens remuntem a l'any passat, quan us arriba de l'Ajuntament aquesta proposta d'impulsar un estudi sobre la Covid persistent amb l'aigua termal, o sigui, sobre els efectes de l'aigua termal en pacients amb Covid persistent. Per què us hi sumeu? Home, primer de tot perquè pensem que és un tipus de tractament, o pensàvem que era un tipus de tractament que podia anar bé, perquè al final és el que tota la vida hem estat fent en aquesta casa. Però sobretot també perquè, ostres, per primera vegada, des d'un punt de vista científic, diguéssim que posem sobre paper tot allò que tots els clients que han passat durant molts segles en aquesta casa, en aquesta en concret doncs, durant 300 anys, doncs allò que ens anaven dient, no? Que els anava bé per malalties de l'aparell locomotor, com podia ser el reuma, l'artrosis, l'artritis, i per què no amb persones doncs, que tenien aquest problema del Covid persistent, que hi havia molts símptomes que tenien que es basaven en tot el tema doncs, de l'aparell locomotor i de l'aparell respiratori, que són les aigües termals de Caldes pel que són bones. Com ha funcionat l'estudi aquí a casa vostra? Científicament ho acabem de veure, però a nivell pràctic aquí al balneari? Bé, ha funcionat molt bé, la veritat és que molt contents sobretot de la resposta de les pacients, molt feliços el dia que quan va acabar l'estudi, ho van fer durant un mes, però diguéssim que quan van acabar l'estudi ens van acabar doncs, demanant, enviant un mail a la direcció, doncs, demanant de poder continuar perquè els havia anat molt i molt bé. Després, lògicament, hem esperat a tenir els resultats, però quan el feedback que tens dels mateixos pacients és que volen continuar pel seu compte doncs, fent el tractament, molt contents perquè al final es demostra doncs, que les aigües termals i els balnearis doncs, fem aquesta funció de salut i sobretot de millorar doncs, la qualitat de vida de les persones, que és a lo que en essència ens dediquem, a millorar la qualitat de vida de les persones. Per tant, això s'ha traduït també en que el balneari ha incorporat unes sessions permanents destinades a aquests pacients específics? Ah, això mateix. Ara, el dilluns i dijous, matins i tarda, tenim unes sessions només amb l'equip de fisioteràpia Palau, amb la Susana Garriga, només dedicada a aquests pacients de Covid, tant de persones de l'estudi com de persones de l'estudi que no van venir a fer el tractament d'aquests que es diu el grup mostra, com de terceres persones doncs, que s'han assabentat i que hi venen. Fins ara, diguéssim, havien fet una certa publicitat perquè sí que és veritat que els mateixos pacients ens ho havien demanat i funcionaven, però clar, no teníem, diguéssim, la base de l'estudi. Ara que ja tenim els resultats de l'estudi, doncs diguéssim que hem fet el programa i ho hem obert. No sé si un cop teniu aquests resultats rigorosos des de l'Associació de Viles Termals o des de l'agrupació de l'Associació Balneària, que és la que formeu els empresaris termals, algú s'ha posat en contacte amb vosaltres per extrapolar el que està passant aquí a Caldes a altres centres? Sí, hi ha altres centres que s'han començat a interessar. Al final també és veritat que l'estudi s'ha de publicar i a partir d'aquell moment, diguéssim, que serà oficialment doncs, que l'estudi es posa en marxa, però lògicament és una bona notícia per tots els balnearis en el seu conjunt de Catalunya i de fora de Catalunya, perquè al final tornem-hi, és demostrar empíricament allò, diguéssim, que portem tots tants anys fent. Vèiem amb la notícia prèvia que precedia aquesta entrevista, aquest clam de les afectades per aquesta malaltia, que deien, una d'elles deia, jo em puc permetre pagar-me aquest tractament,
però no tothom té aquesta sort. Hi ha un camí per recórrer en aquest sentit, si es compara també amb el que està passant a altres estats. Sí, sens dubte. O sigui, al final, a la majoria de països europeus, el termalisme entra dins del circuit de la salut pública. I aquest concepte d'intentar de fer que la gent no arribi al metge, de que la gent no arribi a agafar la baixa, de que la gent no arribi al punt, diguéssim, de medicina reactiva en comptes d'una medicina preventiva, s'entén i es treballa. En aquest país, malauradament, doncs això ho pot fer aquell que s'ho pot permetre. La salut pública no ho contempla. Després, què ens hem trobat ara amb l'estudi? Doncs que a persones que li han anat bé, nosaltres els hi fem un descompte, però lògicament podem arribar fins a un cert punt. Doncs persones que els hi havia anat bé doncs no han pogut continuar perquè l'estudi sí que els hi era gratuït, però lògicament ara nosaltres quan continuem doncs hi cobrem un preu. Els hi fem un preu molt més econòmic que el que tenim de tarifa i a més els que han estat a l'estudi els hi fem un descompte especial, però diguéssim que hi ha hagut persones que s'han acabat quedant fora pel camí i això no està bé. I una de les coses que des del primer dia més ens va sobtar és aquest, de totes les persones que van venir, de tots els pacients, tots tenien aquesta sensació d'estar abandonats i d'agafar-se a això com una esperança, com dir, ostres, algú ens fa alguna cosa pensant en nosaltres, i s'han sentit, jo crec, que molt abandonats. És una sensació que ens transmetien. Et convidem a que et quedis aquí amb nosaltres, perquè en el tram final d'aquest informatiu d'avui, d'aquest Info Vallès, coneixerem la història de tres persones a qui ara fa 3 anys la vida els va canviar per sempre. A tots ens va canviar que ens tanquessin a casa, a tots ens va canviar l'esclat d'aquesta pandèmia, però elles van emmalaltir d'una manera permanent. Són 3 pacients de Covid persistent, totes 3 han participat en aquest estudi que comentàvem ara en el Joan, i totes 3 segueixen fent ara aquest tractament aquí en aquesta piscina on som ara, al Termes Victòria de Caldes de Montbui. Això serà a la part final de l'Info Vallès d'avui. A la Garriga, Adif, començarà l'últim cap de setmana d'aquest mes de març una de les obres més importants relacionades amb la supressió dels passos a nivells de la via. Serà la construcció del pas soterrat per vianants que comunicarà el passeig Ignasi Sala, que dona accés a la plaça del Silenci, amb l'aparcament de l'estació, unes obres que comportaran talls a la via entre el 24 i el 26 de març, quan es treballarà durant les 24 hores del dia. L'Ajuntament ha informat els veïns de les afectacions en una trobada aquest dimarts. Escales d'accés a l'estació de la Garriga des de la ronda del carril tancades, a l'espera que Adif comenci les obres per construir el pas soterrat per a vianants que doni al passeig Ignasi Sala amb l'actual aparcament de l'estació. Una actuació que Adif concentrarà els dies 24, 25 i 26 de març, amb la demolició de les escales i la perforació del terreny, on es col·locarà un túnel prefabricat. Unes obres que comportaran el tall a la circulació de trens a la Garriga. També soroll i molèsties durant les 24 hores de dissabte i diumenge. Del divendres a la nit, el dissabte, dissabte a la nit, diumenge, i en principi hem de suposar que diumenge a la nit no, però no podem dir-ho. O sigui, no sabem del cert si arribaran o no arribaran a haver de necessitar el diumenge a la nit per continuar treballant. Pel que fa a la mobilitat, les obres obligaran a tallar el tram de la ronda del carril entre les escales de l'estació i el carrer Castell. Una afectació que l'Ajuntament ha fet saber als veïns en una sessió informativa aquest dimarts de l'Escola Puiggraciós, en què s'ha explicat que durant el tall a la via, Renfe habilitarà servei alternatiu amb autobús cada 30 minuts per connectar Centelles, Aiguafreda, el Figaró, la Garriga i les Franqueses, amb sortida i arribada a la parada que hi ha a l'aparcament de la Sínia. Perquè no ens interfereixi amb la zona del centre i perquè no obtinguem més deteriorament, com ja ens va passar amb aquells busos que van aparèixer aquell estiu, de voreres, de passeig i de més. Fins als mesos de juny o juliol no es realitzaran els treballs per adequar els voltants del pas, amb la construcció d'escales per salvar el desnivell i una rampa per garantir l'accessibilitat. Més endavant vindrà el tancament de l'estació, amb una única entrada des d'on hi ha la caseta. La construcció del pas per a vianants és una de les obres més importants lligades a la supressió dels passos a nivell i a la construcció de la doble via entre la Garriga i Parets. Una obra sense data d'execució que preocupa tant a veïns com a l'Ajuntament per l'afectació que ja està tenint a la mobilitat al centre del poble. Perquè amb el pla en què estem, cada dia hi ha els carrers més tancats. Sabem que durarà un temps i després ja veurem com queda. Això és així. Soc un aficionat als trens, sé el projecte, tinc una mica els plànols i com que m'agrada el món ferroviari i seré maquinista, doncs m'encanta saber això.
i què faran. L'Ajuntament tornarà a convocar una sessió informativa el proper 21 de març, dirigida als veïns dels barris de la Mercè, Can Vilanova, Pedró, Can Poi i Ronda del Carril, per continuar actualitzant les informacions que puguin arribar de DIF. L'Ajuntament de la Roca segueix tirant endavant el projecte de pacificació de carrers i millora de voreres. Una de les últimes actuacions s'està fent a la Torreta, on una part del carrer Granada, a tocar del camp de futbol, es convertirà en un nou passeig. Des de fa unes setmanes ha començat a canviar l'aspecte d'aquest tram del carrer Granada de la Torreta, entre el carrer de Girona i l'Avinguda València. L'Ajuntament ja està actuant per convertir aquest espai en un passeig tancat al trànsit de vehicles, amb prioritat pels vianants i amb un paviment renovat. També es crearan zones de descans, amb nous bancs i nou arbrat. Es va decidir de fer un passeig perquè està aquí al costat del camp de futbol, per pacificar aquesta zona, i la gent, ja que aquesta zona també te'n vas cap a la Miranda i tot això, doncs fer-hi un passeig per pacificar tota la part aquesta. Està previst que l'actuació, que també ha inclòs la retirada de canyes de part del torrent del Ramassar, encara s'allargui prop de dues setmanes més. Els treballs han generat el rebuig d'un grup de veïns i veïnes que demanen que en lloc d'un passeig per aquest carrer hi puguin passar vehicles per intentar treure trànsit del barri. Hi ha una part del veïnat que vol que això sigui, que fos un carrer de transitable, hi ha una altra part de veïnat que ja li sembla molt bé això que estem fent, i al nivell tècnic, o sigui, els estudis que han fet, és que aquesta part, o sigui, no pot ser transitable. Més que res perquè també s'hauria de moure el torrent, s'hauria de fer unes actuacions en el torrent, el qual l'ACA tampoc hi està molt d'acord en fer el moure els torrents. L'actuació forma part del projecte de millora de voreres i pacificació de carrers que des de fa mesos s'està duent a terme a diversos punts del municipi i que compta amb un pressupost de 740.000 euros. Caldes de Montbui ha acollit l'últim Consell d'Alcaldies ordinari del mandat. Aquest matí, alcaldes i alcaldesses de tota la comarca s'han trobat per parlar sobretot de les tres oficines que el Consell ha posat en marxa per impulsar la transició energètica i aconseguir fons europeus dels Next Generation. El 10 de maig es farà un últim Consell de caràcter extraordinari per acomiadar el mandat. L'últim Consell d'Alcaldies ordinari del mandat ha servit per analitzar la feina feta fins al moment a les tres noves oficines del Consell Comarcal, la de Transició Energètica, la dels Fons Next Generation i la dels Objectius de Desenvolupament Sostenible del 2030. Tres oficines que serveixen perquè els municipis puguin tenir més recursos a l'hora d'accedir a les subvencions de Brussel·les i a tot el que té a veure amb la transició energètica. Els ajuntaments, sobretot els de menys de 20.000 habitants, doncs tenim unes dificultats importants en temes de personal, doncs el Consell Comarcal el que està fent és aquest recull per donar suport i, com hem vist, no només municipis de 20.000, sinó que Mollet, per exemple, ja s'ha adherit a un del tema dels fons europeus, doncs per poder treballar tot el tema de la transició energètica. El Consell s'ha fet a la nova part de les cases dels mestres de Caldes de Montbui, un municipi que ha aprofitat per explicar la seva aposta per la creació d'una comunitat energètica local. Està clar que ens sentim molt còmodes parlant de transició energètica a Caldes de Montbui. La nostra vila és referent en la transició verda i la comunitat energètica local ha estat una de les propostes més transformadores, especialment per poder democratitzar l'energia verda i impulsar doncs, aquests elements de sobirania energètica local. El Consell treballa amb les seves oficines per apropar la transició energètica arreu. Obrir oportunitats també perquè la ciutadania pugui afegir-se en aquest tipus de projectes i, en definitiva, contents, no? Perquè al final, com a comarca, també hem d'anar caminant amb passos ferms cap a una nova realitat que ens hi trobarem molt, molt aviat a tot el territori. Per tant, és important que des del Consell Comarcal es facin aquests passos. El proper 10 de maig, abans de les eleccions, es farà un últim Consell d'Alcaldies extraordinari a Granollers perquè alcaldesses i alcaldes tinguin l'oportunitat de clausurar el mandat. Esquerra Republicana de Granollers ha donat a conèixer aquest dimarts el nom de les persones que ocuparan els cinc primers llocs de la llista electoral. Entre les novetats, la incorporació de la mestra Montse Guri com a número 3 i de l'excap de Colla de Blaus, Jennifer Moreno, com a número 5. Una candidatura encapçalada per Núria Mainou, que segons el partit vol ser una llista de ciutat.
cares noves a la llista d'Esquerra per a les municipals del mes de maig a Granollers. Si més no, noves en el terreny polític. S'incorporaran a la candidatura encapçalada per Núria Mainou, la mestra Montseguri i Jennifer Moreno, qui va ser cap de colla de blaus. Una llista de ciutat, segons Mainou, que Esquerra ha presentat aquest dimarts com l'única alternativa al govern socialista. Hem fet una llista compacta, hem fet una llista molt granollerina i hem fet una llista amb ganes de ser l'alternativa i l'alternativa real de govern per a aquesta ciutat. El sociòleg Pau Llobet repetirà com a número 2. El número 4 tornarà a ser Enric Gisbert, director de l'Hotel Granollers. La número 3, la granollerina Montseguri, actual directora de l'Institut Escola Artística Oriol Martorell de Barcelona. Un repte que ha assumit amb el propòsit de treballar per un gran pacte d'educació que defineixi el model de ciutat. I ens caldria que aquest pacte d'educació a nivell de ciutat fos un pacte que realment diguéssim quin model de ciutat volem. Una ciutat sostenible, una ciutat verda, una ciutat culta. Doncs què volem? Les nostres escoles han d'anar a donar resposta a aquest model de ciutat. L'excap de Colla de Blaus i periodista Jennifer Moreno ocuparà el número 5, amb l'objectiu, ha dit, d'identificar els problemes de les entitats des de dins. Fa moltíssima falta tenir gent a primera línia i gent que pot viure des de dintre tot el que es viu dintre la cultura, dintre de associacions juvenils, pot ajudar i crec que ajudarà a identificar tots aquests problemes que s'estan vivint. No? Un projecte, segons Esquerra, més ampli i divers, en què el partit espera ampliar l'actual representació de 4 regidors. Precisament Junts per Granollers ha anunciat avui una nova incorporació també a la seva llista. Es tracta d'Arnau Peral, que es va presentar a les primàries de Granollers per la Independència, primàries. Una nova incorporació que se suma a l'anunci que es va fer la setmana passada, en què Junts per Granollers incorporava també dos noms que la llista de primàries va presentar el 2019, Oriol Vila i Jordi Planes. Arnau Peral, ara, va néixer a Granollers l'any 2000 i va estudiar Comerç Internacional a la Universitat Thomas More de Bèlgica. Actualment cursa un màster en Business Administration, alhora que ho combina amb la seva feina al Departament de Compres d'una multinacional que fabrica material elèctric. Després d'haver celebrat les darreres edicions en pandèmia, el Fira Guia torna a la presencialitat a la fàbrica Roca Umbert de Granollers. Aquest any la fira presenta un nou model, més centrat en la visualització de les ocupacions. De moment ja s'hi han inscrit més de 1.500 persones. Del 21 al 23 de març se celebrarà a Roca Umbert la 14a edició de la Fira Guia't, un espai destinat a l'orientació i l'assessorament, sobretot per joves que estan decidint quins estudis cursar. Aquesta nova edició es durà a terme seguint un canvi de model organitzatiu, més centrat en els sectors productius. No posar al centre de la fira els estudis, sinó mirar més enllà i dir si jo vull acabar treballant després ja mires realment quins són els estudis que t'hi poden portar. La Fira Guia torna a la presencialitat després de celebrar les darreres edicions en format virtual. Aquest cop els assistents es trobaran en un espai dividit en 7 sectors professionals, com ara la indústria del metall i la mobilitat, la de la transformació digital o la de la salut i l'atenció a les persones. El canvi de rumb centra l'experiència primer en les sortides professionals, per després conèixer quin és el camí formatiu per arribar-hi. Quan visites empreses, visites tallers, visites persones que realment són la gran majoria d'empreses que tenim en el nostre territori, són petites o mitjanes, necessiten professionals, necessiten gent professionalitzada. En aquest cas, la formació professional és una part, penso que és la part més necessària que tenim en el nostre territori, no? L'oferta d'activitats de la fira inclou orientadors, demostracions, xerrades i taules rodones per conèixer a fons l'oferta formativa. Fa 30 anys, quan els joves i les joves anaven a les fires, el que feien era recollir un munt de tríptics i de papers i després a casa prenien les decisions en base a la informació. Ara tot això no té sentit. En realitat, ara, amb un clic, trobes tota la informació en unes webs que possiblement siguin de més qualitat que aquests papers. De moment ja s'han inscrit més de 1.500 alumnes i més d'una dotzena de famílies.
Seguim parlant d'educació, perquè el diari El País ha fet un treball d'investigació periodístic que ha permès analitzar la despesa dels ajuntaments de tot l'estat espanyol pel que fa a les partides destinades a l'ensenyament. D'aquest rànquing resulta que Granollers és el municipi de tamany mitjà de l'estat que més inverteix en educació. L'aposta de Granollers per l'educació ve de lluny. Sovint passa inadvertida fins que de sobte les xifres situen la ciutat al capdavant d'un rànquing d'abast estatal. Una investigació periodística del diari El País ha servit per situar Granollers al capdavant dels municipis espanyols de tamany mitjà amb més inversió en educació. En concret, més del 19% del pressupost anual destinat a ensenyament i una mica més de 1.000 euros per alumne. És una aposta que s'ha de remuntar com a ciutat a més de 100 anys, amb un conservatori municipal de música i una escola municipal de música, però també amb una escola municipal del treball de més de 100 anys, no? Centenària. Per tant, l'aposta per l'educació és històrica. I per tant això també reverteix en una despesa pressupostària pel que fa a les partides municipals. I és que l'Ajuntament de Granollers gestiona des de la proximitat dues escoles, el Salvador Llobet i l'Escola del Treball, que li són pròpies, comptant, esclar, amb el finançament del Departament d'Educació. Però és que l'aposta educativa de Granollers va més enllà dels centres educatius. La capital vallesana té un paper important dins l'organització de les ciutats educadores. I molts projectes de la ciutat i del propi Ajuntament tenen aquesta mirada educadora, des d'obres públiques o jardins que es fan amb els infants de les escoles, com el projecte Fem un Jardí, però també altres projectes com el Només Anada, de compartir experiències col·lectives, crear identitat col·lectiva en una ciutat que som diversos i plurals. Un concepte, el de l'educació, que es concep més enllà de l'escola per entendre que tothom educa i és educat durant tota la vida en molts àmbits diferents. Canovelles viatjarà aquest dissabte al passat. En concret, es traslladarà als 6.500 anys enrere. No s'ho prenguin de forma literal. Aquest dissabte s'inaugurarà la museïtzació de les restes del poblat neolític de Calastrada II, just on s'ha construït l'Escola dels Quatre Vents. La jornada servirà per fer moltes activitats familiars i per ser un punt de trobada i reflexió sobre el passat del poble. A principis de l'any 2016 va saltar la notícia. L'inici de les obres de l'Escola dels Quatre Vents va posar al descobert les restes d'un poblat del neolític a Canovelles, un assentament datat de fa al voltant de 6.500 anys. En aquell moment això va provocar un enrederiment de les obres, però de seguida es va veure clar que calia aprofitar aquella troballa. Aquest dissabte, 7 anys després de la descoberta, s'inaugurarà l'espai museístic de Calastrada II, situat al soterrani de l'escola, que ja està construïda i en funcionament. És una joia, allò, això que tenim, no? Una joia que podem explicar als nostres veïns, però també obrir-lo a la resta de ciutadania, a la resta d'investigadors, a la resta, a la universitat, no? I com diem, no? És un sentiment de pertinença que l'hem de fer, l'hem de treballar molt a les escoles, a través de les escoles, i això tindrà un recorregut, perquè quan arribes allà dius, ostres, quina meravella, no?, això que tenim aquí, doncs això és el que hem de també una mica saber explicar. La jornada començarà a les 11 del matí i s'allargarà fins a les 7 de la tarda. A primera hora es faran tallers d'arqueologia, a les 12 la inauguració i a la tarda es faran visites guiades. Per poder veure tot el que és l'espai, tant dissabte com diumenge, es faran visites guiades a el que és tot l'espai que s'ha museïtzat. Quan dic museïtzat és perquè s'ha recuperat tot el que hi havia. Només hi ha una rèplica que és d'un enterrament, però la resta del que veurem a Calastrada és totes les peces, les veurem que són peces originals. Aquest divendres a les 7 de la tarda a Can Palots també es presentarà el llibre en què s'explica la importància d'aquest descobriment, una presentació que ja compta amb la presència confirmada de més de 120 persones. Superar mals vicis molts cops en una cursa de fons és una cursa de fons, però si es treballa la salut mental és més fàcil desenganxar-se. Aquesta és la història que Raül Balam explica en el seu llibre Les seves vivències al voltant de les addiccions. Enganxa't, una història autobiogràfica escrita per Raül Balam i presentada aquest dilluns al vespre a la Gralla. Ens exposa de manera crua i sincera la seva addicció a l'alcohol i a les drogues i com ha aconseguit superar-la. Balam vol donar-li importància a que l'addicció no té cura, però si es tracta, es pot arribar a tenir una vida plena on les coses quotidianes també poden omplir-te. El gaudir de la vida quan no havies gaudit mai d'ella, el sentir-te viu,
que jo no m'havia sentit mai a la vida viu. Doncs sentir d'aquesta manera, viu per dintre, va donar a l'explicar el llibre, no? Donar totes aquestes sensacions a dintre. En aquest llibre explica no només la part fosca que tenen les addiccions, sinó també la importància de poder superar-les. L'autor dona especial rellevància a la salut mental, un tema que actualment segueix bastant estigmatitzat i que, per tant, ha de deixar de ser-ho. Soc addicte, jo seguiré sent tota la vida. És el missatge que vol fer arribar als lectors. L'addicció es pensa que és, que és un vici, no? Que s'ho ha buscat. Clar, com que a casa tenen calés, doncs mira, clar, mira, és que anava amb males companyies i no té res a veure amb això. És una malaltia mental que toca qui toca i em va tocar a mi. Tindre la sort que em va tocar, amb la família que em va tocar i amb l'apoyament que em van donar. No? En el llibre ho deixa clar. Les drogues t'enfosqueixen el dia a dia, però a poc, i amb ajuda, pots tornar a enganxar-te a la vida. De seguida el temps, però abans repassarem, com sempre, els titulars d'esports. Més d'un centenar llarg de persones s'han donat cita a la Sala Tarafa de Granollers per reconèixer els mèrits esportius d'esportistes i entitats de la ciutat. La Festa de l'Esport ha premiat a Valèria Parra i Jofre Comella en la categoria promesa i Nicole Wiggins i Carles Homs en la categoria sènior. El Premi a l'Esportivitat Joan Creus ha anat a mans de la mitja marató. El Fràquing Balonmano Granollers es prepara pel retorn aquest dijous de la Copa del Rei d'handbol. Els d'Antonio Rama jugaran demà a partir de 8:45 de la nit a la pista del Balonmano Logroño-La Rioja, la tercera eliminatòria de la Copa. L'objectiu, classificar-se per la Final Four d'aquesta competició. De seguida el temps, abans fem un cop d'ull a la imatge destacada d'avui, aquesta lluna que fotografia Pere Cornelles des de Granollers. Recordin que qui ho vulgui ens pot fer enviar imatges com aquestes per fer aparèixer a l'espai de l'Info Vallès. A través de les xarxes socials de BOTV ens poden contactar. De seguida, la previsió del temps. En aquests moments a Catalunya tenim una guerra que és prou cruel, que és la de la sequera. Hola, què tal? En qualsevol cas, demà tindrem una petita batalla guanyada, i és que hi haurà més humitat. El vent començarà a girar des del mar i això farà que l'estrès hídric que tenen les plantes a hores d'ara no sigui tan destacable. Per tant, bona notícia per poder fer front a aquests incendis que hem tingut les últimes hores i jornades, sobretot al sud de Catalunya. Aquesta humitat també s'ha de traduir, en vista dijous, en més núvols. Aquests núvols, sobretot, enganxats a tota la costa, ja des de la banda de l'Alt Empordà fins a les Terres de l'Ebre, però especialment a Arrapats a Mar. Pocs quilòmetres terra endins, aquests núvols estaran més desfets. Fins i tot, com seran núvols baixos, en algun moment es formarà alguna boira. Aquesta boira és més probable que es formi al voltant del matí i del migdia a les comarques de la costa tarragonina, per tant, a la costa d'Aurada, i en algun moment arribant a la costa de Barcelona. Ja diem, pocs quilòmetres terra endins, aquests núvols ja es desfaran i l'ambient serà més suau. Com aquests núvols també estaran ben enganxats a la costa, aquí frenarà la temperatura. Per exemple, a Tarragona, sobretot als barris més marítims, poc més de 14 graus de màxima, un ambient fresquet. Però remarquem que així que anem cap a l'interior, la temperatura tirarà cap amunt. I, de fet, demà, a gran part de Catalunya, estarem entre els 20 i 25 graus. Mireu ja a Lleida, per exemple, 24 graus de màxima una altra vegada. I tot plegat després d'un matí que sí que serà frescal. Per tant, podeu comprovar que hi ha molta diferència de temperatura entre el matí i la tarda. A Manlleu, per exemple, al matí fred, 3 graus, 22 a la tarda. O, per exemple, a Targa, 6 graus al matí, 23 a la tarda. El vent tornarà a reforçar-se una mica durant la tarda, sobretot, especialment, al Pla de Lleida, un vent del sud-est bastant insistent, compte si feu cremes de rostolls, i també demà a la tarda el vent de Garbí. Es tornarà a reforçar la Costa Brava. I el temps de cares al divendres i ja el dissabte. Ens porta alguns núvols més, però poca pluja. No acaba d'arrencar la maquinària de núvols i de pluja. El divendres sí que els núvols més gruixuts quedaran enganxats a la costa, sobretot durant el matí, amb una mica de vent que una altra vegada s'anirà reforçant arran de mar, i el dissabte els núvols més gruixuts cap al nord del país. De fet, cap a les comarques de Girona, fins i tot amb alguna gotellada i també algun ruixadet, tindrem durant la tarda a l'interior de Tarragona. Però que diem, no hi haurà gaire teca de cara als propers dies. Ho anirem seguint.
Més de 100 persones s'han donat cita a la sala Tarafa de Granollers per reconèixer els mèrits esportius d'esportistes i entitats de la ciutat. La Festa de l'Esport ha premiat Valèria Parra i Jofre Comella en la categoria promesa i Nicole Wiggins i Carles Homs en la categoria sènior. La mitja marató s'ha endut el premi a l'esportivitat Joan Xixicreus. Granollers va viure a nit la seva Festa de l'Esport 2023 en una sala Tarafa amb més d'un centenar llarg de persones i una vetllada amb l'èmfasi posat a l'esport adaptat. Representants de diversos clubs de la ciutat que treballen els seus equips amb esportistes amb capacitats diverses, el Club Bàsquet Granollers, els Rugby Espartans, els Dracs, el Balomano Granollers i el Centre d'Educació Especial Montserrat Montero, van ser presents a aquesta Festa de l'Esport per rebre el reconeixement de la ciutat, les entitats i els esportistes. Un acte que va començar amb els reconeixements especials per l'Associació Ocellaire Antiga pel seu 150è aniversari, per l'Esport Club Granollers pels seus 110 anys d'història a la ciutat, per l'Associació Esportiva Carles Vallbona i el seu 25è aniversari i per dos triatletes que van acabar primer i tercer en la seva categoria d'edat al Campionat del Món, David Malagón i Santi Ribot del Club Triatló Granollers. Un dels moments amb més solera de la cerimònia d'ahir al vespre va ser els premis a millor esportista, dividits en promesa i sènior. En promesa femení, la guanyadora va ser Valèria Parra, de la secció de natació artística del Club Natació Granollers, guanyadora de la medalla d'or al Campionat d'Europa Júnior i al Campionat del Món. En promesa masculí, el guardó va anar a mans de Jofre Comella, de l'Associació Granollers Esportiva, primer del rànquing nacional sub-17 en individuals i dobles i primer en dobles en categoria sub-19, a banda d'or en individuals i dobles al Campionat d'Espanya sub-17 i sub-19. Pel que fa a la categoria reina, que defineix el millor esportista de la ciutat de l'any 2022, el guardó va ser per la portera del CAC7 Balomano Granollers, Nicole Wiggins, medalla d'or als Jocs del Mediterrani amb la selecció espanyola, amb qui va jugar també l'europeu. I per Carles Homs, del Club Bàsquet Granollers, un dels líders de l'equip que va assolir l'ascens a Lliga EVA i el títol de campions de Copa Catalunya i MVP de la Lliga i la fase d'ascens. Personalment, com una de les millors temporades, no? Campió de Catalunya i MVP i amb un equip que molt bé, tot la veritat, i jugant molt bé, doncs molt guai, la veritat. No m'ho esperava per res i bueno, una sorpresa molt gran i és un treball que ha fet tot l'equip i jo també. Un altre dels moments esperats d'aquesta Festa de l'Esport de Granollers és sempre el premi a l'esportivitat Joan Creus. Enguany, el jurat ha decidit atorgar aquest guardó a l'Associació Esportiva La Mitja, organitzadors des de fa 37 anys de la mitja marató Granollers, les Franqueses, la Garriga i tots els seus actes paral·lels. Un guardó que vol reconèixer la tasca de La Mitja com a altaveu de causes socials i solidàries. En aquesta edició, per exemple, La Mitja va donar veu a l'associació CTNNBU, una malaltia que pateix en Martí, un nen de Granollers, i que només pateixen una vintena de nens a tot l'estat. Una causa solidària que se suma a totes les que porta duent a terme La Mitja al llarg de tots aquests anys. Mira, per nosaltres és un orgull que ens hagin donat un premi al Xixicreus. El Xixicreus és un referent, no? És un referent de l'esport, és un referent d'una persona que va posar els valors per davant de moltes altres coses i és una persona que ha estat sempre al costat de l'esport. Per tant, nosaltres que ens donin el trofet Xixicreus, la veritat és que ens omple d'orgull. Ara, també he de dir una qüestió. Aquest trofeig no és d'unes persones concretes. Jo diria que és de tota una societat, perquè si Granollers no fos solidari, seria impossible tot el tema de La Mitja. Una Festa de l'Esport que va acabar amb les paraules de l'alcaldessa de Granollers, Alba Barnosell, i la projecció en exclusiva de l'Espot de la propera edició dels Special Olympics, que tindran lloc a Granollers entre el 30 de març i el 2 d'abril. El fracking Balomano Granollers ho té tot a punt pel retorn aquest dijous de la Copa del Rei d'handbol. Els d'Antonio Rama jugaran demà a partir de 8:45 de la nit a la pista del Balomano Logroño La Rioja. Serà la tercera eliminatòria de la Copa. L'objectiu serà classificar-se per la Final Four d'aquesta competició. El fracking Balomano Granollers tornarà a entrar en acció demà dijous a partir de 8:45 de la nit amb el partit de la tercera eliminatòria de la Copa del Rei, que jugaran a la pista del Balomano Logroño La Rioja.
serà la tornada a les pistes després de gairebé dues setmanes d'aturada pels compromisos de la selecció espanyola i l'oportunitat pels d'Antonio Rama de deixar els deures fets a la Copa del Rei, aconseguint un bitllet en joc per la Final Four. I és que abans de tornar a la Lliga, els granollerins disputaran aquest dissabte les semifinals de la Copa Plenitud Asobal a Lleó, davant dels anfitrions, la Banca de Mar de Lleó, enfrontant l'altra semifinal a Barça i Cuenca. Abans d'això, però, el Fray Quimbalomano Granollers vol complir amb un dels objectius de la temporada, ser a la fase final de la Copa del Rei, i per aconseguir-ho haurà d'imposar-se demà dijous a un rival que no està fent la seva millor temporada a la Lliga. Un Logroño La Rioja que és setè amb només 9 victòries en tota la temporada i un equip al que ja es va guanyar al Palacio de los Deportes el passat 16 d'octubre per un ampli 24-35. Tot i que en la tornada al Palau d'Esports de Granollers, els de Miguel Ángel Velasco van ser capaços de guanyar els granollerins per 29-32. La Copa, però, és una altra competició i els precedents de poc serveixen davant la possibilitat de jugar una Final Four de la Copa del Rei. Sigui com sigui, però, els de Ram arriben a la cita amb tots els jugadors preparats després de dues setmanes de calma i on han pogut preparar consciència aquest partit a Logroño i la Copa Plenitud a Asobal del cap de setmana. El 30 de març, d'aquí a només dues setmanes, començaran els Specials Olímpics, una edició, la del 2023, que tindrà lloc a Granollers i que s'allargarà fins al 2 d'abril. Els nois i noies del Centre d'Educació Especial Montserrat Montero de Granollers porten ja unes quantes setmanes preparant-se per a aquesta cita tan especial. Els nois i noies del Centre d'Educació Especial Montserrat Montero ultimen els darrers detalls de la seva preparació per participar a partir del 30 de març en una nova edició dels Special Olympics. Una edició especial per ells, ja que podran competir a casa seva i davant la seva gent. Bé, nosaltres als Specials Olímpics fem una preparació específica en els últims mesos. La veritat és que fem esport durant tot l'any i quan acaben uns Specials nosaltres ja continuem treballant i continuem fent els diferents esports fins que arriben els altres, no? Així que els últims mesos doncs, fem una mica de preparació més intensiva. Aquest any portarem una tripleta de petanca amb tres nois i després 7 nedadors i 12 atletes. Petanca, atletisme i natació seran les proves en les que prendran part aquests joves de Montserrat Montero. No serà la seva primera vegada en uns Special Olympics. Nois com el Carlos Blanco, que hi participarà per segona vegada i que ho farà en la categoria d'atletisme. Els nervis comencen ja a fer-se notar entre tots els que hi participaran. Amb atletisme, jo també ja faig l'Anindon a Canovelles a través de la Federació Catalana, l'Anindon. Amb el meu pare i el meu germà. Bé, ara ja comences a notar nervis, ja comences a sentir que en parlen moltíssim, que si a quin hotel anirem, que si anirem a la discoteca, que si com correrem, que si a on estarem, que si a l'autocar, vull dir, ara ja els nervis d'última hora ja flueixen, ja. Aquesta serà la segona vegada que els Special Olympics es disputen a Granollers. La darrera va ser l'any 1994, just després dels Jocs Olímpics de Barcelona 92. Allí ja hi eren els nois i noies del Montserrat Montero, que tenen una àmplia experiència en aquest tipus de competicions, però que les viuen com tot un esdeveniment. A veure, jo sí que ja fa molts anys que treballo amb aquests nois i des de fa 30 anys que anem participant a tots els Specials Olímpics que ens van venint. Vam començar amb els de Barcelona 92, que nosaltres els vam fer a Vilanova. Llavors van venir els del 94 aquí a Granollers, que van ser fantàstics per nosaltres. I després hem anat fent tots els que s'han anat presentant. I bé, per molts que en facis, sempre conserves aquella il·lusió. Sempre són 4 dies molt especials. Els fas viure als nois i els nois els viuen i te'ls fan viure a tu també d'una manera molt especial. I realment jo crec que val molt la pena. Del 30 de març al 2 d'abril, Granollers serà la seu dels Special Olympics 2023, una competició que un any més comptarà amb els nois i noies del Centre d'Educació Especial Montserrat Montero. Ens ho ha avisat la Gemma en l'inici d'aquest Info Vallès. Avui el reportatge el dediquem a la Covid persistent. Avui és el Dia Internacional d'aquesta malaltia. Hem conegut la història de tres persones a qui la Covid els va canviar la vida.
meva vida va canviar el dia 8 d'abril del 2020, que és quan vaig començar a tenir el primer símptoma, i estava treballant, jo sóc infermera, estava en una planta Covid, i vaig començar a tenir molt mal de cames, i el dia següent una mica de febrícula, i vaig dir, jo no puc tornar a treballar, vaig tenir la sort d'estar treballant en un hospital, i em van fer la PCR i vaig veure que era Covid. Farà un any i mig, el setembre de 2021, vaig contagiar-me de Covid a la feina, a l'escola, i des d'aleshores no he tornat a ser la mateixa. La meva vida canvia quan em vaig contagiar de Covid, tot i que jo no ho sabia que canviava, però va canviar perquè la sintomatologia que vaig tenir els primers dies no m'ha abandonat durant, porto ara ja 26 mesos, ha disminuït amb intensitat, sí que hi ha alguns símptomes que ja no hi són, però molts encara queden. Què suposa viure atrapat en el teu cos, en l'espai, en el temps? Perquè des d'aleshores no pots tornar a fer res del que feies, o molt poquet. Suposa viure amb dolor sempre, fatiga, febre, dolor estomacal, diarrees, dèficit cognitiu, me n'oblido de coses. De fet, si t'he de dir tots els símptomes, jo me'ls he d'apuntar, perquè me n'oblido. I bueno, el més invalidant era la fatiga, els dolors i l'alteració neurocognitiva. A partir d'allà he començat a tenir, aviat farà 3 anys, he començat a tenir doncs, moltes comorbilitats. No? Vaig començar a guanyar pes, vaig tenir una tiroïdis de Hashimoto amb el corresponent d'espècie hipotiroïdisme. Bueno, el dia a dia, tot molt més lent, no poder fer la teva vida. He passat a ser una persona que tinc ara 53 anys, a ser una persona de 80. Potser per mi el més significatiu és una mala tolerància a l'esforç, sigui mental, sigui físic, sigui emocional, tant fa, perquè això implica que, clar, la vida és moure's, és treballar, és estar amb la família, és estar amb amics, i tot això em comporta que després estic dies i setmanes que em trobo malament. Tu primer et negues i vols treballar a tota costa, i pensar que la teva vida no es pot aturar així, després mig acceptes que a veure si parant una mica pots recuperar una mica la teva vida fent l'estudi que vam fer aquí al balneari o alguna cosa. Aquí, m'agafo. Veus que t'ha portat la barata? Vale, aquest braç aquí. Des d'aquí, m'agafo i em deixo caure que l'ha de treure i no et com estigui tot el balneari. Aquí, una. Jo, per exemple, vinc aquí al balneari perquè al fer l'estudi pues, hi ha gent que li va anar bé per una cosa, per l'altra a mi em va anar bé per l'insomni que pateixo, no? Perquè a banda de moltes coses tinc també insomni. Al fer la rehabilitació, els estiraments i tots els exercicis de força dintre l'aigua, perquè abans el fèiem a fora, noto que els estiraments em van bé perquè ens aixequem amb una rigidesa bastant important. Doncs d'una banda sembla que m'alleuja una mica el tema del fec aquest que tinc i recupero una mica la veu durant potser un dia, i perquè a nivell físic el treball que fem aquí a la piscina va molt bé, la veritat. Crec que és contenir l'activitat física controlada per una professional com la Susana, ens va molt bé. La meva vida dels caps de setmana era muntanya, era caminar, era córrer, era esquiar, era... Evidentment, de tot això ara em faig molt poquet, molt poquet. Però sí que si ho estic fent és gràcies a les aigües i a l'afició que ens està fent la Susana. Molt bé, cap a la costat, giro. Que ens faci cas a algú, que ja està bé, que no podem anar a una consulta mèdica dient que, i que ens mirin amb cara de no tenir res, que ens donin antidepressius com si fóssim unes depressives, ansioses, el que sigui, que haguem d'esperar 2 anys que ens tractin al centre de referència, que en aquest cas és el Can Ruti o el Clínic, que haguem d'estar això, no?, justificant-nos a un metge dient és que no em trobo bé. Perquè es necessita moltíssima recerca, és el més important, es trobin diners per aquesta recerca, no? I llavors els polítics s'haurien de mullar una mica i tot el que és a l'Estat ens hauria de donar aquests recursos. No? Perquè ens donguin es busqui, la recerca és fonamental, sense recerca no hi haurà cura, perquè ja s'ha vist amb altres processos d'infeccions víriques. I a hores d'ara jo demano també suport emocional, fins ara no l'havia demanat, ¿vale?, suport psicològic, no l'havia demanat perquè no em calia, ara sí. Jo ara estic començant a assumir que després de tants mesos tinc algú crònic. Jo pensava que marxaria, perquè com millorava una miqueta pensava que marxarà. No, jo ara assumeixo
que tinc algú crònic i això em costa moltíssim de pair, moltíssim. I necessito que algú m'ajudi a pair-ho. I el meu entorn també necessita aquesta ajuda, perquè fins ara ells m'han anat aguantant, contenint, ajudant, però ara veuen com jo que això no s'acaba. Ajudar-nos a que tinguem dies feliços, no? I això és una reivindicació perquè tenim dret, o sigui, hem de viure i hem de viure amb això i hem d'aprendre a viure amb això i esperant una cura, però també reivindicar que nosaltres tenim dret a ser feliços. Amb el reportatge arribem al final de l'Info Vallès. Demà és dijous, tornarem puntuals com sempre a les 8 del vespre. Gràcies per la seva companyia.